per 51 xiquets i 53 xiquetes. Milers de somriure, tots diferents, però tots amb un motiu: estar davant de la nostra Mare de Déu dels Desemparats. Continua el pas de la Comissió Infantil de Just Vilar, Mercat del Cabanyal, xiquets que senyalen a la Mare de Déu i pregunten: és ella? I son pare plorant respon: sí, fill, és ella, és la nostra Mare de Déu. I també als peus de la Mare de Déu dels Desemparats, Irene Chacón López, la fallera major de la Falla Azcárraga, que arriba en un somriure d'orella a orella, contenta i feliç perquè fi arriba, per fi, on reina de la seva falla, als peus de la nostra xeperudeta. Irene Chacón López és la fallera major infantil de la Falla Azcárraga. Con Raquel Gallego Peñalver, que fa l'entrada a la plaça de la Mare de Déu en estos moments, fallera major de la Falla Just Vilar, Mercat del Cabanyal. La Comissió Major de la Falla Azcárraga. Vora de 100 falleres i falleres. Vora de 100 cors bategant al mateix temps. Vora de 100 valencians acompanyant i donant guarda d'honor a la seva fallera major.